Des de la Diputació de Castelló hem resolt les ajudes per a entitats juvenils de la nostra província, aquelles associacions que generen activitat juvenil per a joves de tota la província, com pugui ser, per exemple, entitats importants com pugui ser Creu Roja Joventut, que fa una tasca molt bona per tota la província. Este és el compromís de la Diputació i del president també, de Javier Moliner, d'apostar per als joves de la nostra província i al final que entre tots puguem contribuir a reduir les xifres de paro. Avui, per exemple, han eixit les xifres de paro en la província de Castelló i en tota Espanya, en la província avui hi ha 1.800 joves menors de 25 anys menys a les llistes del paro que fa que el desembre del 2011. Esta és la tasca de tota la legislatura que al final està aconseguint entre tots i està aconseguint que se reduïsquen també les xifres del paro i de l'activitat juvenil per a tots els joves de la província.